tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Una nova edició d'aquest podcast, una nova edició per parlar del partit d'ahir entre el Barça i el Galatasaray, vuitens de final de l'Europa League. Bé, partit, com ja sabeu, 0-0, ha jugat al Nou Camp. Un partit on el Barça, per mi, al meu parer, no va fer un mal partit. Potser els canvis, les rotacions que va fer en Xavi van ser equivocades, va intentar arreglar-ho a la segona part, però hem de recordar que el Galatasaray és un equip que si has vist partits de la Lliga Turca, la Lliga Turca és superoberta. Són partits al contraatac, són partits que no tenen cap història, no tenen cap tàctica, cap sistema, el que lliga, saps? És vinga, a proves tots, com dirien aquells. I clar, potser el Barça s'esperava un Galatasaray més obert, per això va sortir amb l'alineació que va sortir, i en Domènec Torrent, doncs, el que va fer, l'entrenador del Galatasaray, va ser posar un equip molt ordenat al darrere, que sortia molt bé el contraatac, amb jugadors que hi van donar més del 100% del que donen habitualment, i la veritat és que ho va fer molt bé. Vam veure un bon partit, un gran partit d'Iñaki Peña, el porter del Barça, que el tenim cedit al Galatasaray, volent dir, aquí estic jo, l'any que ve torno al Barça i seré una competència forta per Ter Stegen, salvant les diferències, i hem de parlar d'un partit doncs, que a mi, bàsicament, em va agradar. La segona part va ser un atac i gol, els canvis van estar bé, però si he de buscar alguna cosa negatiu, per dir, anem a buscar alguna cosa negatiu, és els últims canvis que vas fer, Xavi. O sigui, aviam, si tu el que busques és fotre el Luc de Jong per rematar la cap, perquè tens el partit molt atravessat i tal, no em treguis a la dama. No treguis a la dama perquè és l'únic que sap centrar els nivells. O sigui, posa't Dembélé i Adam als últims minuts de partit i tingues a Luc de Jong per rematar. Ahir es va demostrar una altra vegada, i com vinc portant dient tota la temporada, que el senyor Memphis Depay és lent, ralentitza el joc, no és el jugador que ens esperàvem, no és el jugador del FIFA, és un jugador que ralentitza molt el partit. A mi això que el tio que ha de fotre els gols tregui el córner, que vols que et digui, no ho acabo d'entendre, no ha fotut una falta bé. Bueno, sí, la d'ahir sí que li va sortir bé, però Iñaki Peña la va treure. Però no, jo crec que Memphis Depay serà un jugador que haurem de vendre a final de temporada, i a més podem treure uns calarons, ja que a més a Memphis Depay no ens ha costat un duro, o sigui, podem treure-li un bon rendiment. Per la resta de jugadors, crec que el Barça va jugar un bon partit. Per mi, Xoni Alba, per mi va ser un dels millors del partit. Frenkie de Jong també va fer un gran partit, per mi. La segona part es va notar que va entrar Busquets. I bé, no té més història, és un partit que li va sortir molt bé el Galatasaray, que es van tancar molt bé al darrere. Ter Stegen no va tenir feina, l'única jugada d'atac que van tenir, que va acabar amb la pilota dintre de la xarxa del Barça, era fora de joc, o sigui, no vam tenir que patir. I el partit de tornada, doncs el Barça, ja veureu que per molt infern que sigui allà a Galatasaray, el Barça guanyarà. Aquell equip s'haurà d'obrir, perquè els dos hauran d'anar a buscar la victòria, si no volen anar a la pròrroga. No crec que el Galatasaray vagi a buscar la pròrroga i els penals, però vaja, jo crec que a l'eliminatòria el Barça passarà. O sigui, ara ja ha pres la lliçó i ha vist que l'equip, quan ha jugat amb el Barça, s'ha tancat, i quan juga a la Lliga Europa, quan juga a la Superliga Turca, doncs aquest equip s'obre i ja està. Ara ja, doncs, esperar la propera setmana. A més, un partit amb un horari xungo, encara que juguin fora, però és a 3:45 de la tarda. I res, avançar cap a l'Europa League. I a la Lliga, doncs ja ho sabeu, aquest diumenge, contra l'Osasuna. Esperem doncs, que el Barça fot un molt bon partit al Nou Camp,
I també hem de dir que ja tenim, l'altra setmana tenim el Clàssic. O sigui, un Clàssic que ara van supercrescuts perquè el Super Real Madrid va guanyar el PSG. Un PSG que, bueno, ja s'ha demostrat el que era, un equip de talonari i que és el que està dient tothom, però el més heavy és que és un equip que es va cagar a les calces. Es va cagar a les calces. Per la resta, doncs res, agrair al Futbol Club Barcelona, a la seva àrea, doncs no sé, d'àudio i vídeo, que m'han demanat i reclamen els drets d'autor de l'últim tiki-taki, per haver posat les fotos de, bueno, el vídeo, el trosset de vídeo que hi ha de Xavi Hernández de la roda de premsa i després les imatges del vestidor. Doncs això que tenen els drets i no les podia emetre, em sap greu, no ho sabia, no sabia que us anés de la monetització d'un vídeo d'un pringat com jo, que no crec que tregui un duro d'aquest vídeo, però vaja, si és així, doncs què, que us aprofitin i que això serveixi per fitxar a Haaland, que diuen. Jo, Haaland, si voleu que us digui la veritat, m'esperaria fitxar-lo, és un muscalès, encara que m'agrada molt, m'encantaria tenir-lo al Barça, però hem de saber que l'economia del Barça no està per aquestes històries, ara en aquests moments, i res, doncs a gaudir amb el que tenim, que ens esperàvem una temporada de merda, i resulta que podem quedar segons i podem continuar endavant a l'Europa League, qui sap si arribem a la final de l'Europa League, o potser la guanyem, o no, i que quedem segons a la Lliga, no estaria malament, o sigui, quedar campions de l'Europa League representa entrar al primer bombo a la Champions a la propera temporada. O sigui que no seria una mala idea. I si a sobre podem quedar segons, doncs millor que millor. O sigui, una temporada que pintava tan dolenta, doncs potser a la llarga no acabarà sent tan dolenta. O sigui, vale, sí, vam perdre tot el temps aquell amb la vaca holandesa, però ara que tenim el No Tengo Discurso de Terrassa, doncs sembla que les coses milloren. M'agradaria fer molts comentaris sobre l'entrevista que li va fer Barça TV a Can Ballasso a la Porta després de l'any a l'acabar el primer any de mandat, i si vols que et digui la veritat és que, vaja, no et crec. No et crec. O sigui, tot el que vas dir no et crec. O sigui, que per què perdre el temps i fer perdre el temps a la gent que mira això, que vol una cosa ràpida i amén, encara que avui està sent bastant espessa, suposo que com els jugadors del Barça, que segons Xavi ahir estaven espessos. I res, això sí, una queixa, sisplau. Hòstia, paguem una pasta pel puto Movistar. Paguem una pasta. Foteu locutors, sisplau, que sàpiguen parlar. Que sàpiguen parlar. O sigui, estic cansat de sentir Busquets, el Camp Nou, i que no sàpiguen parlar. Sisplau, Abelardo, eres un defensa normalillo, has sigut un entrenador mediocre tirant a dolent, però és que com a locutor ets nefast, no saps parlar. O sigui, ja que feu pagar una pasta per tenir el puto Movistar, hòstia, almenys porteu-los a un logopeda, ensenyeu-los a parlar, vale? Que sàpiga dir Axel, i no que digui Axel o Alex, perquè no sap parlar, diu Riqui Puig, diu Busquets. Clar, és que no, és que no en saps, Es diu Eric Garcia, no Eri Garcia. Eric, sisplau, que no en saps. Sort que el Jutglà ha passat al Barça B, si no t'agafa algú el coll i t'ofegues. Ahir amb els jugadors turcs et tornaves boig, haver dit el número 7 millor, que no dir tu glu amb aquell jugador. Sisplau, feu alguna cosa. Els locutors dels comentaristes dels partits de futbol són horrorosos, són una colla d'inútils, semblen eurodiputats. O sigui, fem-ho bé, oi que cobrareu, oi que ara Dazón ens fotrà 30 pavos al mes per seguir la Lliga l'any que ve? Doncs fotem locutors de veritat i comentaristes de veritat. Foteu periodistes, que hi ha molts a la facultat, i no un inútil que no ha sabut fotre res més a la vida que ser un mediocre defensa del Barça i un mal entrenador, com és qui diu l'Abelardo, diu el plasta
de l'Álvaro Benito, o quan aquí teníem el Fuster, o quan surt el Solsona, o que el pitjor, que et surti el Salinas, saps? O tots aquests, sisplau, el Quique Estebanat. No, és que ja només ens falta tenir a Roberto Carlos, que em sembla que també fa de comentarista, amb aquella veu que té. No, per què serà el proper? Aguantar el Toni Belamazán? El Toni Belamazán, el tindrem allà? Va. Senyors, que es posin les piles. Culers, tranquils, passarem l'eliminatòria amb el Galatasaray i aquest diumenge guanyar l'Osasuna a les 9 de la nit. Així que ja ho sabeu, visca el Barça i visca Catalunya. Adéu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.